Fa uns 3 dies va aparèixer al Twitter un missatge, un tuit amb unes imatges de la Sílvia Orriols, uns castellers i uns paisatges de viles catalanes, tot amanit amb una música èpica i la veu d'una dona denunciant que hi ha qui vol desdibuixar la nostra nació i la nostra identitat, afirmant que la nostra cultura i la nostra llengua estan en perill, que ens toca defensar-les, que ens toca defensar Catalunya. La veu de dona, a cada moment més punyent i intensa, ens diu que la llengua és l'eix vertebrador d'un país i llavors declara estar farta de que li canviïn el castellà a la primera de canvi, que n'està farta i que no passa res per dir-ho, que vinguin a robar-nos la nostra catalanitat, fins al punt en què s'hagi de sentir forastera a casa nostra. I que el 12 de maig votarem per tot això, perquè ens hi va el país, perquè ens sobren els motius. I aquí s'acaba la primera part del vídeo. Aturem-nos, doncs. Recapitulem. Hi ha qui vol desdibuixar la nostra nació i la nostra identitat? Estan la nostra cultura i la nostra llengua en perill? Hem de defensar-les? Hem de defensar Catalunya? Bé, jo no puc sentir la resposta de cadascú de vosaltres des d'aquí, però jo diria que més o menys aquests han estat i són alguns dels principals arguments de la centralitat política en aquest país, defensats des de sempre pels principals partits nacionalistes, independentistes i progressistes. Són algunes de les raons per les que d'1 milió a 1,5 milions de persones es van manifestar durant 7 anys seguits de forma pacífica i ordenada davant del món. Feia goig anar-hi, havies de ser-hi, amb els nens, amb tota la família. Era una forma de sentir-te part del país i de transmetre uns valors. Fins i tot donava un cert prestigi social. Continuem. Canviem el castellà a les primeres de canvi? Doncs sí, lamentablement sí. Fins al punt en què hi ha immigrants espanyols i d'altres procedències que ens fan saber molt de tant en tant que com esperem que aprenguin català si nosaltres som els primers a renunciar a la nostra llengua. La resta d'immigrants també ens ho fa saber, imposant l'espanyol a totes les converses sense cap complex, sabent perfectament com de submisos som els catalòfos. Sí, a Catalunya és perfectament possible abandonar l'escola als 16 anys i no haver de pronunciar mai més un sol mot en català. ¿No lo sabías? Los catalanes son unos pringaos, unos pagafantas. Estic dient alguna mentida? La dona que ens commina a canviar tot això, amb veu rabiosa, és un succedani de la Sílvia Orriols, una imitadora. D'aquí les imatges de la Sílvia Orriols al principi del vídeo. Però llavors tot s'atura, la imatge s'atura, i de sobte descobrim l'engany. No és un vídeo d'Aliança Catalana. És en realitat un vídeo d'Esquerra Republicana, protagonitzat per la il·lustríssima diputada Najat Driouech Ben Moussa. Com que no sé ben bé com es pronuncia el seu nom, doncs el pronuncio com ho faria si el volgués catalanitzar. Najat Driouech. Sobtadament, la imatge queda enfocada i el primer que veiem és la cara de la diputada Driouech embolcallada per emportar. Si ella pot fer acudits, jo també. El primer que ens diu la il·lustre parlamentària és que el fet que quan no li veies la cara només senties la seva veu, no haguessis pogut identificar la seva procedència, demostra que la llengua, efectivament, és l'element més cohesionador, el que ens fa més iguals.
Llavors es presenta i ens diu que va venir del Marroc als 8 anys i que ha passat la resta de la seva vida escolaritzada a Catalunya. Que la seva llengua és el català. Molt bé. Diu que alguns, amb bona intenció, els pagafantes que dèiem abans, canvien el castellà quan la veuen i que d'altres, en nom de Catalunya, la volen desposseir de la seva catalanitat, alguns amb insults molt greus. Llavors, a la pantalla comença una pluja de tuits amb insults i paraules molt gruixudes. La idea és fer-nos veure que els seus detractors són, en realitat, una colla de feixistes i racistes. Naturalment, la diputada ja fa estona que menteix. Fixeu-vos en els tuits. No parlen de la seva ètnia o del color de la seva pell. Parlen del mocador. Ara en parlarem, del mocador. La resta de tuits, doncs, és el que passa sempre. Tuits dedicats a un polític. Fer veure que la gent és racista per uns tuits a un polític que no saps d'on venen, qui els ha escrit o quin era el context, no és gens seriós. I qualsevol altre polític de qualsevol altra formació pot ensenyar tuits també plens d'insults i animalades, perquè això no és territori d'Esquerra Republicana o de la diputada Driouech. Però mireu ara quin és el tuit més destacat, el més gros. Seguidors de Laura Borràs insulten la diputada Najat Driouech, mora de merda. Han retallat la data, esclar. Aquest tuit és del dia en què, sense motiu aparent, durant el merder de la destitució de Laura Borràs com a presidenta del Parlament, Esquerra Republicana va fer que a la sortida del Parlament al migdia la diputada Driouech sortís sola, inexplicablement. Hi havia gent manifestant-se a favor de Laura Borràs i un munt de periodistes, tothom amb càmeres i mòbils. Recordareu que, aquella mateixa tarda, Esquerra Republicana va acusar els seguidors de Laura Borràs d'haver increpat la diputada d'origen marroquí. No hi ha una sola prova gràfica ni testimonial de que hagués passat res d'això. La diputada i el seu partit van muntar una comèdia i van mentir tothom per desviar l'atenció del que havien fet i votat al Parlament aquell dia. Però continuem amb la comèdia d'avui. Segons la diputada, desconeixem com s'ha constituït Catalunya i el catalanisme. Ah, d'acord, veiem-ho. Segons ella, la sardana ve dels bizantins i va ser renovada per un andalús. Bé, és possible que la sardana vingui de Grècia i que l'origen més remot sigui de l'Anatòlia, a l'actual Turquia, però que els romans portessin la dansa fins a Catalunya, és a dir, a terra conquerida. Això només demostra una cosa ben simple que tothom coneix des de sempre arreu del món, que no importa quins siguin els teus costums i la teva cultura. Quan et conquereixen i t'imposen el que ve de fora, els teus fills i els que vinguin darrere els teus fills mai sabran quins eren els teus costums i la teva cultura originals. Si tu després ets capaç d'assimilar la nova cultura i fer-la teva, això dona idea de la teva resistència i de la teva capacitat d'adaptació. No de que sigui bo que hagin eliminat la teva cultura original. La sardana no va ser renovada per un andalús. El creador de la sardana moderna, Josep Maria Ventura Casas, conegut com Pep Ventura, va néixer a Jaén, per casualitat, perquè el seu pare, empordanès de Roses, estava destinat allà com a militar. Als 2 anys d'edat, la família va tornar a l'Empordà i, òbviament, a ningú se li va passar pel cap mai afirmar que Pep Ventura era andalús, de la mateixa manera que a ningú se li passa pel cap dir que Àngel Guimerà
era canari perquè va néixer a Tenerife. Segons la il·lustre diputada Najat Driouech, el jugador més aclamat de la història del futbol va néixer a l'Argentina. La diputada hauria de saber, com sabem tots els catalans, que, a diferència de Pep Ventura o Àngel Guimerà, tothom sap que Lionel Messi no és català, per la senzilla raó de que no se li ha sentit mai dir una sola punyetera paraula en català, més enllà de visca al Barça i collonades similars. Lionel Messi no és conegut enlloc per ser un jugador català, sinó per ser un jugador argentí, senyora diputada. Un jugador argentí que s'ha criat i educat a Catalunya sense dir mai res en català, però que des de que és a França farà uns 5 minuts ja parla francès a les rodes de premsa, miraculosament sense cap problema. La diputada ens diu que el Barça va ser fundat per un suís i que els panellets provenen del món àrab i que Guifré el Pilós, enterrat precisament a Ripoll, mai no va tastar el pa amb tomàquet. Sí, clar, això és perquè el tomàquet no existia a Europa, senyora. El tomàquet va ser portat d'Amèrica, com les patates i el cafè i la xocolata, 500 anys més tard. Però això no és res, perquè ara és quan la diu ben grossa. Diu: mentre volen reduir-nos a una minoria nacional, diu la diputada, nosaltres volem continuar construint una nació de tots i totes, i per tots i totes. És a dir, els catalans no som una minoria nacional. Segons ella, ens volen reduir a una minoria nacional. Però si ho diu així, és perquè pensa que no ho som. Si els catalans no som una minoria nacional, què som, doncs, senyora? Doncs no queden gaire alternatives. De fet, només en queda una. Si els catalans no som una minoria nacional i volem continuar construint una nació de tots i totes, l'única nació a la que es pot referir això de tots i totes és, ho heu endevinat, la nació espanyola. Fixeu-vos, la sardana no és catalana, és turca, o grega, o romana. Qualsevol cosa menys catalana. El seu renovador, andalús. El pa amb tomàquet, en realitat, no és català. Recordeu que el van portar uns murcians. I si el van portar uns murcians, malgrat que la tradició de fer-lo i menjar-lo és únicament catalana, no. El pa amb tomàquet no és català. És madrileny. No hi ha res que sigui català. Lionel Messi i Joan Gamper són tan catalanes com tu, perquè la identitat catalana no existeix. La cultura catalana no existeix. I tot ve de fora. Els panellets són àrabs. Han de ser àrabs, malgrat que els àrabs no van ocupar mai tot el país i s'hi van estar poc més d'un segle. Els panellets són àrabs malgrat que no es coneixen receptes enlloc de les zones de la península ocupades durant gairebé 1000 anys. La diputada Najat Driouech és la famosa diputada del mocador al cap, que abans anava amb el cabell sense cobrir amb una melena ben visible, ben bonena i ben bonica. El mocador que segons ella porta per cultura, això és mentida, una altra mentida, l'hijab o vel islàmic és un invent dels anys 70-80, li ha servit per garantir-se un lloc prominent a Esquerra Republicana i, per tant, al Parlament de Catalunya, on cobreix la quota marroquina. Si no dugués el vel islàmic, tothom sap que seria immediatament substituïda per una altra dona que si el portés, perquè és una qüestió d'aparença. La diputada Najat Driouech, el seu partit Esquerra Republicana
I essencialment la gran majoria de la classe política catalana viuen de la mentida i són gent molt bruta. El tuitaire Vegeta, un veterà de la internet, especialista en xarxes socials i ciberseguretat, que és de qui he tret algunes de les dades que sustenten aquest vídeo amb el seu permís, ha explicat en un fil que hi ha tot de signes i rastres d'una acció coordinada en xarxes socials tant de membres simpatitzants i trolls del partit com de mitjans de premsa per escampar la idea de que la diputada Najat Driouech i Esquerra Republicana han aconseguit un gran triomf trolejant Sílvia Orriols i el seu partit Aliança Catalana. Però tothom ha vist que només han aconseguit fer el ridícul, quedar com els mentiders que són i demostrar un cop més que Esquerra Republicana són defensors i promotors de la idea de la nació espanyola. Ja sabeu, una nació de tots i totes. Per tots i per totes. I totis. Esquerra Republicana vol la República Espanyola. Això és el que volen i defensen. Últimament no dic gaires coses boniques de Junts per Catalunya, però de vegades cal deixar clares algunes coses, perquè sapiguem distingir el que està fonamentalment bé i el que està fonamentalment malament. Poca gent sap que a Junts per Catalunya també hi ha una diputada marroquina. Es diu Salwa El Gharbi i no la coneixes per una raó molt senzilla i òbvia. Perquè no porta mocador i perquè exhibeix una fantàstica, femenina i alliberadora cavallera rosa. Si us ha interessat el que us he explicat, premeu el botó del m'agrada o like i si no ho heu fet encara, subscriviu-vos al canal. D'aquesta manera, l'algoritme de YouTube sabrà que el contingut us ha interessat i el suggerirà a més gent. I si t'ho pots permetre, fes una aportació de 5, 10 o 20 euros o el que vulguis. A sota, a la descripció, tens diverses maneres de fer-ho. Aquí fem opinió independent en català. Fins la propera.